Chucho el Roto. La historia de un hombre que protegió a los pobres y luchó contra la Catalunya Ràdio. Les notícies de les... Bueno, ho deixem al Subterrani en Rats. Subterrani en Rats! Sempre he pensat que el projecte no porta respostes, o almenys la mostra
que ve, els primers grups ja han acabat. Ara toca el cap de cartell. I entres a la primera fila a rebentar.